Anem a passar a la votació i vaig a recordar quines són les inversions que van a fer-se en este municipi si s'aprova la modificació de crèdit, que jo crec que és l'important. Es comprarà una màquina per a netejar les pistes de bàsquet, es col·laborarà en els actes del 75è aniversari del Tavernes, ens adherirem al pacte d'alcaldies, comprarem ordinadors per als nous treballadors de l'equip de serveis socials que s'han incorporat avui, suplementarem en més de 6.000 euros la partida de camins rurals, tenien 30.000 i ara tindrem 36.000, en la qual cosa podrem asfaltar més camins rurals, canviarem les canonades en el camp d'esports, comprarem les antenes de freqüència modulada i, molt important, que s'ha fet molt poc d'èmfasi, molt important, es destinaran més de 50.000 euros a remodelar la zona verda i zones de joc del Passeig Lepant, que són unes zones que tenen molta falta de canviar, de donar-li una imatge totalment diferent, de fer un parc molt més modern i atractiu per als més menuts, com una zona d'esbarjo, per a passar a bé, per a estar en Tavernes de la Valldigna d'una manera molt agradable, en una inversió de més de 50.000 euros. I ara que, senyors regidors, anem a passar a la votació. Vots a favor? Abstencions? Doncs totes aquestes inversions s'aproven només amb els vots del grup Compromís.